Amb la Wii em sembla que he fet en 4 anys 546 rodes de premsa. He estat 272 hores davant de vosaltres. És com si hagués estat 11 dies seguits parlant. Durant tot aquest temps he tingut només un objectiu, ser creïble. Em podia haver equivocat, estar més encertat o menys encertat, però el que he fet sempre he pretès que el que deia era cert. Dit això, he sentit aquests dies que el Pep ha de sortir a donar explicacions sobre la meva relació amb en Tito. He après probablement aquesta setmana que no he sigut lo suficientment creïble durant tot aquest de temps i si no és així ens heu perdut el temps, ja fa força temps venint escoltant-me. Mira, el mes de novembre vaig tenir un dinar amb l'Antonio Zuzarreta, que ell em va mig proposar què em semblava a mi si jo finalment decidia no seguir, que el Tito fos l'entrenador del Barça, el mes de novembre. Jo li vaig dir que em semblava una molt, molt bona idea. El dia del Chelsea ens van eliminar, vaig agafar el Tito sols al meu despatx i li vaig dir, Tito, em sembla que ha arribat un moment, li vaig exposar el mateix que li vaig exposar a vosaltres, que crec que em falta l'energia necessària per continuar, i li vaig dir, crec que t'oferiran ser entrenador del Barcelona. Ell no sabia res, li vaig ser jo que li vaig dir pel que havia intuït les vegades que havia parlat amb el Zubi, aquesta relació que tinc amb en Tito. I li vaig dir, Tito, fes el que et sembli. Bàsicament vaig dir, fes el que et sembli per dues raons. Primera, perquè no li podia dir una altra cosa, una persona que m'ha ajudat a ser l'entrenador que sóc, que durant 5 anys, juntament amb ell, més amb molta altra gent, hem assolit tot el que hem assolit, no li podia dir altra cosa. Bé, és diferent, és molt més exigent. Tens menys espais, tens menys possibilitats de fer circulació i el petit és diferent, s'ha d'interpretar de manera diferent, que és el que hem intentat parlar en aquests dies, per intentar fer-ho. Veurem com està el camp, perquè com sempre és, un camp que l'han canviat 2-3 dies, en 2-3 dies no podrà estar del tot bé, veurem com està, en un partit tan important, tenir un camp així, doncs no sé com estarà, però segur que serà un handicap pels dos equips. Però intentarem interpretar en funció d'aquells del que fan, nosaltres el que fem, intentar jugar bé i guanyar el partit. Athletic Bilbao contra el partit de l'Europa League, esta mañana me he vuelto a ver por tercera vez, no, segunda vez y media. No hay ni un síntoma, si hay el síntoma con el 3-0, con el gol de Diego, en que incluso Marcelo se sienta en el banquillo, pero hasta entonces es un equipo que tiene ocasiones, más ocasiones que Athletic Bilbao en ese momento. Si algo tiene Athletic Bilbao es que no se deja vencer, no se baja los brazos hasta el minuto final. Será una final que se va a decir hasta el final, que la va a pelear, que creo que será bonita si ojalá el campo esté en condiciones adecuadas para jugar. Si así es, ellos van a atacar, nosotros vamos a atacar y por tanto intuyo que será una final muy, muy, muy bonita y que gane el mejor. Pero el amor propio que tienen esos jugadores, que le ha transmitido su entrenador, que ya tiene un poco históricamente el Athletic Bilbao, pero que creo que Marcelo Bielsa les ha dado este plus, un equipo que hasta el final no va a dejar de pelear por la victoria porque lo hizo hace muy poco. La excepción es normal. Un equipo cuando juega una final, sea del deporte que sea, la pierde, la excepción está. El drama sería que no estuvieran decepcionados, el drama sería que no estuvieran tristes, demostraría que les importa poco su profesión. Y cuando lloran como lloraba Muñaín, como lloraba Toquero, cuando hacían los gestos que hacían es porque les afecta, y esto si afecta significa que seguro que les habrá cargado y que encontraremos, yo me espero, el rival, porque con 2 semanas de descanso da mucho para recuperar piernas y cabeza, me imagino al rival que vamos a encontrar, que hemos visto en la gran mayoría del año. Equipos contra Schalke, contra el Manchester United, contra muchos partidos de liga, que ha sido una maravilla poder verlo, me espero el partido de mañana y que solo si nosotros estamos a muy buena altura podremos competir la final. El partidari que es xiulin, cadascú, més institucions i més coses. Però em sap greu que la senyora presidenta de la comunitat, després del que ahir, no vingui a veure el partit. Crec que hagués honrat molt la seva presència a l'estadi. Crec que després del que ha passat hauria d'haver vingut a l'estadi. Això és el que a mi m'hagués agradat a dia d'avui, però també li puc respectar la seva absència. A dia, ahora mismo, a les 9:15 de la noche, creo que estaremos bien, muy bien, para competir mañana. Es la impresión que tengo hoy. Después ya mañana veremos cómo estamos. Pero a día de hoy creo que estamos preparados para afrontar la final. Demà anem a jugar una final en dos equips, anem a jugar una final de la Copa del Rei i demà és per reivindicar el futbol de cadascú. Les reivindicacions es fan als parlaments, es fan on s'han de fer per canviar lleis, l'únic lloc que es pot fer és en els parlaments. Demà la gent irà a demostrar a la gent del Barça el contenta que està
de ser donés. La gent del Bilbao farà el mateix, com la gent de qualsevol altra part d'Espanya tindria el respecte a representar o el contents que estan de representar-se. Les altres coses s'han de buscar en altres àmbits.